les pilastres, el tema de la pilastra, que s'han pogut veure algunes coses a xarxes socials, sorolls, fer foc a la pilastra, però també ho trobem a les pròpies places, veiem fornets a la Massana, a la plaça Llibertat, coses així, per tant veiem situacions una mica molt estranyes, com a mínim, que requereixen una execució més contundent en matèria de civisme. Però ja li deia al ple passat, les dades oficials de criminalitat situant-se en una situació molt complexa, amb una taxa de delictes elevadíssima, li deia pràcticament quasi un 65% per sobre de la mitjana gironina, en una taxa de criminalitat per 1.000 habitants. Per tant, estem parlant d'una situació tremendament complexa, amb unes dades que ens situen als municipis en l'àmbit català i espanyol dels més alts, en valors absoluts i també en relatius. I volíem preguntar, ja li vaig preguntar l'altre dia, però li vaig demanar una valoració, però sobretot li vull preguntar quines mesures concretes pensen impulsar perquè això comenci a controlar-se, perquè veiem que aquesta permissivitat en alguns ambients, sobretot en l'àmbit de civisme, porta a aquests conceptes que dèiem abans de la teoria dels vidres de les finestres trencades. Si fem això, al final la cosa se'ns complicarà i se'ns està complicant i les dades objectives. Per tant, senyor Gallardo, li preguntaria què té pensat perquè això reverteixi d'una vegada per totes. Gràcies, senyor Martín. Senyora Gallardo. Senyor Martín, les dades, la problemàtica no és una problemàtica només de Salt, vostè sap d'aquesta problemàtica, és recurrent a moltíssims municipis i és així. I jo ho llegeixo de Figueres, de Lloret i d'altres municipis que passen exactament la mateixa problemàtica i més de cares a l'estiu. Jo crec que Salt manté una situació de seguretat més o menys estable, amb una criminalitat total pràcticament no igual a la mateixa de l'any passat. Segons les dades del Ministeri de l'Interior, indiquen que la criminalitat en aquest cas ha crescut 1,3 al municipi i destaquen especialment la reducció de robatoris amb violència, que baixin un 18%, la forta baixada de la ciberdelinqüència, que és un 33,8%, que ens situen per davant de molts municipis de la demarcació. Els increments puntuals en furts i delictes sexuals ja s'estan abordant amb dispositius específics i polítiques preventives que esperem que donguin el resultat. És cert, treballem conjuntament amb Mossos, les dades no les amaguem, no revertim la situació, vull dir, no ens en amaguem, és cert, és complicat, i dir que d'avui per demà trobarem la vareta màgica no hi és. Cada setmana hi ha planificats amb els Mossos d'Esquadra, amb els quals ens assentem, parlem de les problemàtiques concretes, de com es poden abordar, i més enllà de tot això és el que hi ha a tots els municipis. Gràcies, senyora Gallardo. Senyor Martín. Sí, només per deixar constància. Senyora Gallardo, vostè ha dit, les dades no les amaguem. Home, sí que les amaga. Sí que les amagues en el moment que està dient, és que aquesta problemàtica també passa a Lloret, també passa a Figueres. És que Lloret té més població que Salt. És que Figueres té més població que Salt. I resulta que en valors absoluts tenen menys fets delictius que Salt. Això és un problema. En valors absoluts, per tant, si hi ha menys població i a sobre tenim més delictes, clar, l'avantatge és que l'any passat ja en teníem molts i hem canviat poc. Aquesta comparativa, quan jo li faig aquesta proporcionalitat amb la resta, és perquè li dic, no, hi ha una singularitat en els valors. I quan vostè està fent una comparativa, és que el problema el tenen tot. Els tenen tots. Però el nostre cas és singular i, no sé, com a mínim, no volem amagar les dades, home, intenta barrejar-les amb altres. Que no sàpiga què fer, que no es poden solucionar d'un dia per l'altre, podem compartir. Però que ens digui que no volen amagar les dades, però intenta fer una comparativa beneficiosa, doncs no crec que vingui al cas. En tot cas, jo sí que els demanaria, si us plau, doncs
que facin una valoració i que, si us plau, doncs, d'una vegada, com havia passat anteriorment, que com a mínim, i com diu la normativa, com a mínim una Junta Local de Seguretat, els grups de l'oposició hi puguem participar, com havia passat antigament i com diu la normativa que hauria de ser. Perquè jo crec que en una situació complexa com aquesta, el que volem tots, i tots els membres del consistori aquí representats, és poder posar el nostre granet de sorra. I si vostès tenen aquesta dificultat a l'hora de buscar solucions, nosaltres volem participar-hi d'alguna manera i els hi demanem que, com a mínim, ens acollim a la normativa i ens hi deixin participar. Moltes gràcies.